La revolució dels llibres, de Laura Autonell. Segona part. Aquell dijous plovia a bots i barrals. El cel, espès i ennegrit, rugia estrepitós cada vegada que un turbulent llamp il·luminava la ciutat. La senyora Clotilde havia sortit amb el cotxe a primera hora per visitar una cosina que vivia als afores. La Maria maleïa aquell mal temps que li malmetia el seu únic dia de festa. No podia sortir a donar un vol solitari pel parc de les Camèlies, ni menjar aquells cacauets un pèl salats que li entretenien les hores, ni veure les noies amb qui compartia penes, secrets i anècdotes de les famílies riques de la ciutat, i molt menys veure el seu estimat Valentí, que l'havia rescatada del pou de la ignorància i li havia ensenyat el plaer de la lectura. Melancòlica, mirava al carrer des d'un dels grans finestrals que il·luminaven tènuement la biblioteca. Amb prou feines veia l'exterior amb aquell regalim de llàgrimes de pluja que relliscaven vidre avall. Tot d'una va sentir algú que la cridava. «Psst, psst, Maria!» va murmurar una veu dolça i suau. Ella es va girar espantada. No era la veu de la Carmen, ni d'en Pere, ni, per descomptat, de la senyora Clotilde. No va veure ningú i es va intranquil·litzar. S'ho havia imaginat? Després de mirar tota l'estança, va tornar a sentir aquella veu que sorgia directament d'un dels mobles de Banús. «Ei, Maria! Aquí! Em veus?» A la Maria se li va accelerar el cor quan va veure que d'un dels mobles sobresortia el llom d'un llibre de color bordeus. D'allà emanava la veu. «Renoi, feia tant de temps que no em movia que fins i tot el pròleg em fa mal». El llibre intentava de manera feixuga deslliurar-se de l'opressió dels seus companys de lleixa. A la fi va alliberar-se de l'estretor i va caure a terra. Va quedar obert i va poder parlar amb més claredat. La Maria es va marejar en veure que aquell tractat d'advocacia parlava com un humà. Va pensar que s'havia trastocat completament. «Maria, sé que estàs pensant que t'has tornat boja, però no et preocupis, no estàs boja», va dir tot movent les pàgines d'un cantó a l'altre. «Veuràs, com a representant d'aquest espai de coneixement, i donat que els meus companys m'han donat la potestat per encapçalar una petició formal de... Espavila!» va cridar de sobte un llibre còmic del segle passat. «Ves al gra, que t'enrotlles com un pergamí!» Opino que l'expressió utilitzada pel nostre amic advocat és del tot correcta i... va deixar anar un petit recull poètic. «Va, home, va!» va interrompre-la amb gràcia. «Si anem amb tanta parsimònia, la Maria perdrà la paciència!» «Té raó!» van cridar a l'uníson els companys de prestatgeria. La Maria va caure a plom a la butaca emboetada del finat doctor del Pozo, gairebé sense alè. «Calmeu-vos. D'acord, parlaré com el populatxo». «Així m'agrada, ara ens entendrem». Veuràs, Maria, ja no podem més. Estem cansats de ser un ornament ben posats en un moble car, farts de no ser llegits ni tocats per un humà, de no sentir la flaire d'una pipa, d'un havà o fins i tot d'un perfum mentre algú gira les nostres pàgines. La tristor ens amara i la melangia d'estar sols en aquest santuari... Para! No t'embalis que comences a posar-te poètic, va dir un llibre de cartografia. «Maria, volem sortir d'aquí i si pot ser ràpid, millor». La noia es va fregar els ulls i veient que aquella situació del tot surrealista continuava, va decidir contestar. «Me'n faig creus que estigui a punt de parlar amb llibres? Que parlen!» Va fer un sospir profund per donar-se forces. «D'acord, us escolto». «Gràcies!» van dir des de la prestatgeria del fons. «Exactament què voleu?» «Volem que ens busquis una casa, una persona, un lector a qui fer feliç», va dir el llibre còmic. «A mi, per exemple, em val una persona que necessiti una mica d'alegria o a qui li convingui fer una rialla explosiva per deixar de pensar per una estona en les seves misèries». «Molt ben dit»,
Van exclamar tots junts. «Espereu, espereu!», va cridar la Maria. «Vosaltres sou propietat de la senyora Clotilde i jo sóc una simple criada. Per cert, amenaçada de perdre la feina si toco cap llibre. Aquella dona em mata si un de vosaltres desapareix. Vos, formosa damisel·la, ens heu d'alliberar d'aquesta esclavitud», va reclamar el tirant-lo blanc. «Les tapes que la senyora Clotilde admira només són una part ínfima del nostre ser. Les lletres encotillades a l'interior són la nostra ànima, la nostra raó d'existir. Els autors que ens van donar vida no ens van escriure per ser observats, sinó per ser llegits». «Molt ben dit, tirant!», van cridar. La Maria compartia aquell discurs, però si feia el que li demanaven, es podia donar per despatxada. També va pensar en el Valentí. Si ell no li hagués ensenyat el sentit de les paraules, ara seria una dona sense futur, esclava de la seva ignorància. Llegint d'amagat els llibres que li deixava el noi, s'havia convertit en una dona lliure. Els ho devia. «D'acord, què voleu que faci? Només que ens busquis persones a qui faríem feliços». La noia va començar a pensar i a mirar entre les prestatgeries. Va repassar títols i autors i es va comprometre a buscar-los una casa d'acollida on poder viure. Fi de la segona part.